Hola! Hola! Avui la Sílvia ens explicarà com va aprendre alemany. Som-hi! Així que, Sílvia, aquí, en aquest entorn tan idíl·lic, per què vas començar a aprendre alemany? Doncs tot va començar perquè en el meu institut d'assignatura optativa oferien l'alemany D'acord? i jo m'hi vaig apuntar. Però jo em vaig apuntar a cultura de les religions i no sóc mossèn. O teòleg, no? Sí. Sí, però si t'apuntaves a alemany, era una optativa Sí? que durava tot l'institut. Crec que començaves a tercer, quart i primer de batxillerat. Llavors, feies 3 anys seguits la mateixa optativa. I amb aquests 3 anys ja parlaves alemany? Tenia un nivell molt inicial, crec que era un A1, com a molt A2. Aquests termes per designar el nivell d'una llengua es fan servir a Europa, però perquè us feu una idea era capaç d'explicar una mica la meva família, a on vivia i poques coses més. Per tant, molt poc. I això va ser el que va fer que després decidissis estudiar alemany a la universitat? O per què? Sí. En aquest període, que us acabo d'explicar, em va tocar una beca per anar a Alemanya durant, diria, 3 setmanes. Que xulo. Sí. I allà hi vaig anar juntament amb 20 persones més, crec, d'aquí a Catalunya, que no ens coneixíem. I una d'aquestes persones era l'Andreu. Quin Andreu? El nostre Andreu. Un que fa un podcast. Sí, exacte. I que a vegades surt els vídeos. Sí. Em sona. I us vau conèixer molt joves. Sí. No sé si teníem 16 anys, potser teníem. El vas conèixer abans que a mi. Sí. Andreu. Però només vam estar aquestes 3 setmanes a Alemanya i després ja vam perdre el contacte. Aleshores, per tant, tu vas arribar a la carrera sense saber alemany. Perquè si tu comences filologia catalana, ets un expert en llengua catalana perquè és la teva llengua materna. Però si comences filologia alemanya i no saps alemany, saps dir bon dia, la meva cosina té un cotxe groc, com ho fas per ser filòloga a Alemanya? Doncs treballant molt, molt, perquè ningú ens havia dit que quan entres en aquesta carrera universitària ja has de tenir un coneixement molt alt de la llengua, així que em vaig posar a estudiar per al meu compte abans d'entrar a la carrera i un cop vaig ser allà i vaig veure que el nivell era molt més alt del que jo m'esperava, em vaig apuntar a l'Escola Oficial d'Idiomes per aprendre paral·lelament a la carrera i en el temps lliure que tenia. Així et vas apuntar a una escola. Sí. Per aprendre alemany. Perquè a la universitat no te l'ensenyaven. No. O sigui que vas agafar classes en grup o com eren? Sí, eren en grup, però aquestes classes a l'Escola Oficial d'Idiomes eren en un grup molt nombrós. Crec que érem uns 20 o 25. I era massa? De vegades sí. No, com a l'escola d'Easycatalan, que són grups de màxim 6 persones. Home, la diferència és molt clara, perquè si has d'aprendre una llengua en un lloc, conjuntament amb 25 persones més, és molt complicat. Però si només sou 6, com a màxim,
Això vol dir que podeu ser menys, és molt més senzill. Ho saps, que comencem les classes, ara a finals de setembre? Ah, quin dia? Diria que és el 22? El 22? És dilluns o dimarts, no me'n recordo ara Clar, exactament. depèn del grup. Sí, si fan dilluns i dimecres o dimarts i dijous, doncs varia el dia, no sé si és el 22 o el 23. I on podem trobar això? Doncs si aneu a classes.easycatalan.org veureu tots els grups que hi ha, que n'hi ha 4 opcions de grups de conversa, perquè a part de classes on es fa la gramàtica i tota la teoria, també fem classes de conversa per la gent que ja ha treballat a casa, no? Aquest tipus de coses, i el que els falta és practicar, doncs fem aquests grups de conversa, i després també hi ha les classes pròpiament dites, no? Amb el grup inicial, que seria una U, els grups, doncs, més avançats, A2, B1, B2... Aleshores, doncs, és perfecte, perquè són classes en línia, des de casa, no cal desplaçar-se i amb grups reduïts. La veritat és que és molt millor quan aprens amb una persona que et guia i quan sou pocs a classe, perquè es pot centrar molt més en les necessitats de cada alumne i és molt diferent, la veritat. Sí. Jo, que aquest any passat he tingut bastants grups, no? He sigut professor, penso que la gent acaba molt contenta. Sí, funcionen molt bé. Aquest format de classes així funciona molt bé i fem aquest enfocament una mica easy catalan, no? Que ens centrem molt en la conversa. Encara que no siguin grups de conversa, obliguem a parlar bastant. Tot i que les classes, des dels nivells inicials, estan pensades per gent que sap anglès, no? Català, anglès o castellà, català també, perquè tots els professors saben anglès, castellà i català. Intentem que siguin molt en català. Aleshores, des del principi ja se sent molt el català i milloren molt en la comprensió. Això segur. I la parla. Però tornant, bé, apunteu-vos a classes.easycatalan.org. Però tornant al que estàvem explicant. Aleshores, tu t'apuntes a filologia alemanya i, oh sorpresa, no t'ensenyen alemany. Clar, sí que hi havia en aquella època, perquè la carrera ha canviat molt, en aquella època hi havia una sèrie d'assignatures que eren alemany 1, alemany 2, alemany 3, etc. Aquestes assignatures representava que eren per aprendre la llengua. El que passa és que havies d'aconseguir el nivell de A1, A2, B1 cada semestre. O sigui, esperaven que en 4 mesos et traiessis un nivell. D'acord. Això, no sé Sense coneixements bàsics. Si algú ho ha intentat, però és una bogeria, és impossible. L'únic que servia en aquelles classes era per fer una mica... Per pressionar-vos. Clar, per fer veure a la gent que havia d'avançar en el coneixement de la llengua i que a partir de cert nivell, de cert curs, ja havia de tenir un nivell de la llengua. Llavors em vaig apuntar a l'Escola Oficial d'Idiomes, en la qual, com he dit, hi havia molta gent, així que també havia de treballar moltíssim a casa per poder assolir tots els coneixements que tenien els dos llocs. Perquè la carrera era en alemany. Els professors ens xerraven en alemany, les activitats les fèiem en alemany, els exàmens eren en alemany. Els treballs que jo havia d'entregar, els llibres de literatura clàssica que ens havíem de llegir. Ja. Clar, t'havies de convertir en experta, no? Com ser la que més sabia d'una cosa, de la qual, o d'una llengua, en aquest cas, que no sabies. Exacte. Llavors, en la meva carrera es donava molta importància en el fet de llegir i escriure, també parlar, però més llegir i escriure per poder avaluar-te.
Però el que tu has comentat fa un moment de les classes d'Easy Catalan, jo ho vaig trobar importantíssim. I és que una llengua no l'aprens fins que no la parles. I això va ser una cosa que vaig trobar a faltar en els cursos que vaig fer, en les classes que vaig fer. A l'escola d'idiomes. Perquè no pots fer parlar a 20 persones o a 25 persones d'una classe i corregir-los a tots. Llavors... Que, per cert, perdona que et talli, però hem dit Escola Oficial d'Idiomes, que és on vas aprendre alemany, juntament amb la universitat, i els que no sou de Catalunya heu de saber que són aquestes institucions públiques que hi ha escoles oficials d'idiomes a molts municipis, no? I és un lloc on tu pots anar a aprendre un idioma a un preu reduït. Exacte. És una mica diferent d'una acadèmia. Perdó que t'hagi tallat. Te'n recordes de què et deies? Sí. La qüestió és que quan em vaig adonar d'aquest fet, el que vaig fer per poder parlar i millorar és fer tàndems, o sigui, parelles lingüístiques. El que feia... Intercanvi lingüístic. El que feia era quedar amb una persona que sempre havia sigut en línia, perquè no hi havia ningú al meu voltant que poguéssim fer aquest intercanvi. Llavors, aquella persona volia aprendre o català o castellà i fèiem 30 minuts en la meva llengua materna, 30 minuts en la llengua materna de l'altra persona. I això em va permetre dues coses molt importants. Conèixer gent. No, no et pensis, no és el que volia dir, tot i que amb alguns d'ells encara som amics. Però el que volia dir amb això era millorar la parla i conèixer moltes coses de la cultura. Perquè aquelles persones m'explicaven coses que en cap llibre, en cap fitxa d'una classe m'havien explicat mai. Clar, coses de la seva vida. Exacte, perquè eren nadius, eren persones que ho vivien i eren coses que els hi passaven en el seu dia a dia. Lo típic que t'expliquen una cosa que per ells és normalíssima i tu. Sí, exacte. Clar. Llavors, jo mateixa em vaig haver d'anar configurant una mica l'aprenentatge per poder aprendre aquesta llengua. I crec que els aprenents d'una llengua han de buscar els seus recursos per encaminar-se cap a aquí. Clar, i aquí va ser quan també vas descobrir Easy German, no? I a través d'Easy German doncs després vas rebre la crida aquesta de busquem gent que faci el mateix projecte en la seva llengua materna i així va néixer Easy Catalan. Exacte. Veus? Tanquem el cercle una mica, eh? Sí. Heu de saber que en l'últim curs de l'Escola Oficial d'Idiomes, que va ser al nivell C1, ens vam retrobar amb l'Andreu i el primer dia de classe d'aquest curs de C1 em va venir un noi i em va dir: tu i jo ens coneixem. I jo dic: potser sí. I diu: vam anar a Freiburg junts. I dic: sí que hi vaig anar. I diu: soc l'Andreu. I a partir de llavors... Perquè quan vas tenir l'idea d'Easy Catalan em vas dir: Joan, què et semblaria fer Easy Catalan? I jo: d'acord. I tu: hem de trucar a l'Andreu. Sí. I així és com va anar tot. Bé, ara ja sabeu una mica més de la vida de la Sílvia, de la història d'Easy Catalan, no?, una mica. Doncs res, podem deixar aquí, no? Oh, i tant. I que sapigueu que mai es deixa d'aprendre una llengua, fins i tot la materna. Jo sempre aprenc coses i amb el projecte d'Easy Catalan he après moltíssimes coses sobre el català que no sabia i que cada dia estic aprenent. Llavors, l'aprenentatge, si un ho vol, és per sempre. Sí. Doncs això, no us oblideu que l'última setmana de setembre comencen les classes d'Easy Catalan. Us hi podeu apuntar si esteu aprenent català a classes.easycatalan.org i ens veiem en un proper vídeo, no? Que vagi tot molt bé. Adéu!